L'Ermita de les Alegries viu aquests dies una de les setmanes més intenses de l'any, amb la Festa de les Flors aquest diumenge 17 de maig i la nit de concerts que celebraran el dissabte dia 23. I és que diumenge el veïnat d'aquesta ermita lloretenca va celebrar la 10a Festa de les Flors, un dia d'activitats al voltant de l'ermita que acompanyava la mostra floral que van presentar els mateixos veïns i diverses entitats del municipi. La festa va comptar amb diverses actuacions musicals, així com tallers i jocs infantils, a més de l'estofat que hi va posar el col·lectiu Xino-Xano. També diumenge es va poder veure la restauració exterior de l'ermita, que s'està duent a terme des de fa mesos. D'aquesta restauració ara només falta la part més alta del campanar. I després de la Festa de les Flors, d'aquest diumenge, dissabte que ve dia 23, s'hi celebrarà la Nit de les Flors, una tarda i nit de concerts gratuïts. Som un grup de joves lloretencs, veïns d'aquí de les Alegries, que el que volem és dinamitzar aquest espai, ja que s'ha fet tota la decoració perquè, com aquest diumenge passat es feia la Festa de les Flors i tot aquest espai estava decorat, doncs aprofitem tota aquesta decoració i aquesta feina dels veïns i de la gent lloretenca per dinamitzar més aquest espai i oferir l'escenari que muntarem als joves artistes lloretencs per acabar d'explotar com a artistes i com a grups i poder fer aquí els seus espectacles. Bueno, agafem tot tipus, abarquem tot tipus de música, ja que comencem des de 2:45 de la tarda, comencem amb una cantautora i llavors a mesura que va avançant la nit anem pujant com si diguéssim de ritme o d'estil musical. Comencem com dic amb la cantautora, després passem per pop-rock, pop, una mica més de rock pujadet, després anem a cúmbia i entremig de tot això fem algun número de màgia i venen de circ a fer teles aèries. És previst que aquesta tarda i nit de concerts comenci a 2:45 del vespre i prendran part grups musicals de diversos estils. Obrirà la vetllada de concerts la cantautora Alba Lanza i els grups Bàsic, A Destiempo Rock, Liar Desire i tancarà Supercúmbia i la Liga de l'Alegria. També hi prendran part l'il·lusionista John Herrera, la banda de percussió Ciart i els alumnes del taller de teles Trapezi de Morralla. Les empreses col·laboradores són Framma Espectàculos, Adioselva, Jerry's Pub, El Romaní i Inquisite Tattoo. Com sempre, per poder accedir al concert s'habilitaran els aparcaments de sota l'ermita i s'oferirà servei de bar i entrepans en aquesta 5a edició de la Nit de les Flors. Tots els beneficis que es recaptin aniran a fons de l'ermita i de l'Associació de Veïns.